Hola, què tal? Anem a explicar què són els nombres primers, molt i molt fàcil. Un nombre primer és un nombre natural, diferent de 1, que només té dos divisors, ell mateix i la unitat. És a dir, que només es pot dividir per ell mateix i per 1 i que el resultat d'aquesta divisió sigui exacte, sigui un altre nombre natural. Per exemple, 4 no seria un nombre primer, perquè 4 el podem dividir entre 4 i donaria 1, 4 el podem dividir entre 2 i donaria 2, i 4 el podem dividir entre 1 i donaria 4. És interessant que ens aprenguem el 2, el 3, el 5, el 7, l'11, el 13, el 17, el 19 i el 23. Continuen. Si us podeu aprendre més, perfecte. De moment, amb aquests anem tirant. D'acord? Doncs, bueno, aquesta és una feina que heu de fer vosaltres, memoritzar aquests nombres. Recordeu, l'1, per conveni, el nombre 1, que també només es pot dividir per ell mateix i la unitat, que és el mateix, no es considera un nombre primer. D'acord? O sigui que nombres primers, aquells que només es poden dividir per ell mateix i per la unitat, és a dir, que només són divisibles per ell mateix i per la unitat, o que només tenen dos divisors, que és ell mateix i l'1, i els primers són el 2, el 3, el 5, el 7, l'11, el 13, el 17, el 19 i el 23. D'acord? Doncs vinga. Un parell d'horetes, què dic un parell d'horetes? Amb una horeta com a molt, tu aprens i ja per tota la vida. D'acord? Vinga, endavant.